On m'has portat avui? Perquè pareix que problemes n'hi ha, no? Bon dia, Enrique. Pues mira, avui pensava comentar un poquet la problemàtica que n'hi ha en el tema de la taronja grossa. Altres són clementines, mandarines, tal. I sobre el tema de la taronja grossa, que en principi pot ser que siga la que més patís. Ara estem en un moment en què està la fruta, ja n'han collit part de la fruta, però en altres camps com en este, tenim la fruta encara, està compartint en la flor, i tenim un gran problema, que és el tema del cotonet, entre altres plagues que n'hi ha. Però el cotonet fa molt de mal, i te pot fer un hort que pugui tindre una bona fruta i que minxe de categoria, a ser un hort que tinga que anar a la pelaura, que pràcticament no el paguen, que no tragues ni pagastos. I és un problema molt gros i avui per avui la solució està encara algo lluny. Estic escoltant molt per ahir, comunicats per ací, comunicats per allà, no? De que l'agricultor pues, molt preocupat està, perquè això des de quan de temps fa que s'ha prohibit el producte este? Bueno, pues l'any passat encara l'havien tirat, ja mos havien dit que el prohibirien, havien fet encara la campanya tirant, estem parlant del metilclopirifos, per al tema del cotonet, encara l'havien fet, però mos havien dit que enguany ja s'havia acabat. Entonces ara estem ja començant el mes d'abril, com podrà veure la gent, la flor està ja en aquest hort en concret, una gran majoria està ja esclata. Ara és el moment perquè el cotonet, en fi, per lo que se sap i el que comenten i tal, sol passar l'hivern en terra. Està en terra i en una espècie de refugi per a passar l'hivern. I ara quan es comença a fer bon temps, que és quan l'arbre mou, es comença a traure la flor, a obrir i tal, ell puja per amunt i se clava en la flor, en el que té que ser la taronxeta ahir, i a partir d'ahir és quan es comença a fer-li mal. Es comença a fer-li pues, bueno, unes incisions i tal, que al final el que representa, com és tan xicotet ara en el tema de flor, a mesura que va fent-se gran, se va deformant la fruta. I així, per exemple, ara he collit d'ahir una, la pots veure, que està deforma. Això ho fa el cotonet. Estos morros, això és del cotonet, a part d'aquesta pues, també pot tindre alguna cosa de trip, en fi, alguna altra cosa, però això ho fa el cotonet. Entonces, clar, avui per avui en el mercat la gent vol productes, diguem, perfectes, com si estiguérem en una fàbrica de fer tornillos que tenen que ser tots iguals. I en el camp tot igual no és. En el camp, pues, bueno, ni han estat a la intempèrie, ni han inclemències, ni han tal, i les frutes, pues, una és més grossa, l'altra més xicoteta, la una té la pell més fina, l'altra no, o sigui, n'hi ha diversitat. Pense que no hem sabut en moltíssims anys, perquè fa 40 i pico d'anys, o 50, ja s'estava intentant el tema d'intercitrus, se pagava una quantitat perquè intercitrus promocionara la fruta i demés, i no hem sabut fer arribar al consumidor que esta taronja, per exemple, que té cotonet, que està de forma, que la veus, ve així el comerç i no la replega, o si la replega te diu això, va a la pelaora i pràcticament aquests quilos no es paga perquè la collita, el transport i tal, és el que val. Vale, pues jo m'ajugo en qui vulga que esta en concret, que té algo de pateta rata, que diem, ahí un poquet de tal, que té lo del cotonet, el trip, vale, la veus i dius, és un desecho. Una vega pela me la xue en esta, per exemple, que la veus i dius, ja, que bonica, que redoneta està, que tal. Bueno, pues, jo te pele esta taronja i te pele esta, la posem en un plat i estic segur per lo fina que té la pell i conforme està, i esta que la té un poquet més basta, en què tu te la minxes i me dius, Manolo, dume'n d'estes, perquè minxa millor. Entonces, jo dic, la gent no té
no té el sabor, no nota el que és, té millor paladar. Al final, això, se tira perquè te diuen que no val, quan per mi sí que val, perquè jo vinc a l'hort, veig això i veig esta i me menjo esta. Que és que estic tonto. Pues bueno, pues pense que en agricultura som un munt els tontos que preferiríem esta, en pell fineta i que puguem menjar bé, que una altra en pell basta, per molt bonica que siga. I la batalla la tenim pendent. La tenim pendent d'intentar traure-la, intentar educar a la gent, fer-li veure que no té res que veure que una fruta estiga per fora, que tinga alguna impuresa en el sentit de que no estiga perfecta i tal, quan dins és igual o millor que una altra. Per què creus tu, Manolo, que han abandonat aquest tipus de per dir-ho així, tècnicament, màrqueting, de que la taronja té bon menjar? Per què? Pues que esa... en els plàtanos, els canaris sí que traten de... Efectivament, de jo això ho he dit moltíssimes vegades, que davant dels canaris me llevo el sombrero i dic xapó, sí senyor. Perquè jo, pues bueno, si no totes les setmanes, cada 15 dies, quan sigui, pues compre plàtanos també. Compre plàtano canari, que sí, que efectivament de minxar, pues per mi té prou més sabor que una banana. Una banana que te duen de l'altra part del món, que damunt te contamina per tots els puestos, els barcos i tal, quan d'ací el tenim més prop i minxa millor. Però què passa? Que han sabut fer una propaganda de categoria. Un plàtano, moltes vegades, jo penso que els que mos estiguen escoltant ho saben, que és aixina, tu compres un plàtano, te diuen, no, con motitas, tal i qual, efectivament, la majoria tenen motetes, tal i qual. Vale, el compres, te l'endús a casa tal, i alguna d'aquestes motetes entra dins del plàtano. I quan tu el peles, té ahí el hongo tal, i tens que llevar un tros o mig plàtano, depèn del procés de lo que has que ha evolucionat això. Tens que tirar aquesta fruta perquè està contaminada d'aquestes fongs. A aquesta no li passa això. A aquesta tu la peles, ja t'he dit, me la juguen qui vulgues, aquesta de categoria. No desperdicies ni un gramet de la fruta. I no hem sabut fer un màrqueting adequat per dir, senyores, esta, vale, en vez de pagar-me-la en el mercat, si esta val a 2 euros el quilo, pues paga-me-la a 1 euro o 20, perquè minxar-te minxarà igual. Pues no hem sabut. I això o se queda en el camp, o se tira, o va la pela ara que gastos per compte com paga, que no te donen res. No hem sabut fer això. I això penso que és molt interessant perquè a l'agricultor, pues el percentatge que puga tindre d'estes, si li paguen el que li costa de produir a esta, pues vale, ja cobrís ese cost, mentre que en l'altra pot traure pues, un poquet de benefici. Que pot haver el cas, Manolo, que en el mateix arbre n'hi ha que en algunes taronges tocaves i altres no? Sí, sí, per supost, sí. Per supost. Mira, en aquest arbre, per exemple, que estem, pues esta que ja t'he comentat, que està perfecta, mira, esta. Veus? Esta la vaig a collir. Bueno, pues esta, mira quin morro té. Veus? Té el morret que diem i tal, pues això la majoria dels anys, si no és un any que no n'hi ha ni que per pura necessitat te la col·loquen, pues això és d'estrio, és per rebuig, és per pelaora i no té un preu. Vull dir que en un arbre qualsevol, pues un percentatge n'hi ha d'estes. Perquè el cotonet este dixós pues és una plaga que fa molt de mal, que hi ha que tratar-la, jo per exemple la trate, bueno, està tratant-la en el metilclopidio estos anys, 2 vegades, perquè com podràs observar, així les flors, n'hi ha flor que ja està completament oberta i n'hi ha flor que està tancada. Entonces tu li fas ara un tractament per al tema del cotonet, fins ara teníem el metil, ara no el tenim, li fas un tractament i esta que està tancada, ahir de moment ja no li arriba. Però quan passen 15 dies, esta ja estarà oberta. Entonces jo el que feia és, pues, ara que n'hi ha un percentatge ja important a obert,
li feia un tractament i els 15 dies, més o menys, li feia un altre tractament per a la que quedava, per intentar evitar en tot el possible això. Què ha passat? Que mos han prohibit, enguany ja no podem tirar el metilclorobifos. Conselleria ens diu, que jo havia estat parlant un parell de vegades amb la responsable de conselleria en el departament en Silla, que vale, mos fan una carteta, mos enviaran la carta a la cooperativa dient que sí, que teníem aprovades les trampes que havíem sol·licitat i tal. Conselleria mos subvenciona el 50% de les trampes que volen posar, unes trampes, una per taronger, pa quan puja el cotonet, que en principi hauria d'anar a aquesta trampa i ja s'anul·la. Vale, jo li dic a conselleria, vale, però mira com estaven ja els arbres, dic, fa un mes d'ara en arrere devíem d'haver tingut les trampes, per haver-les anat col·locant i en el moment puja el cotonet, si no té flora on anar encara, perquè encara no està tota oberta i tal, pues que vaig a la trampa i anem eliminant. Però bueno, pues a fecha d'avui, la gran majoria, llevant puntualment d'unes cooperatives que pareix que han participat en el procés de reproducció i tal, no tenim trampes. La floració ja està ahí, el cotonet ja estarà començant a pujar i a funcionar, i no tenim res per tratar-ho. Quan en altres països han aconseguit que, per exemple, la matèria ha estat el metilclopirifos, que com a excepció, pues que es donaren, per exemple, el mes d'abril per a poder fer un tractament. Que en esta grossa tu fas un tractament en el mes d'abril i a l'any que ve, quan esta flor és taronja, no queda res de residu. Entonces, mos l'han prohibit, damunt no tenim les trampes, i diu, bueno, què fem? Jo a conselleria li he dit, és que el que aneu a aconseguir és que a l'any que ve els horts, les zones més afectades del cotonet, pues que sigui un verdader desastre. Un verdader desastre. I ara anem que cada un pues fa el que bonament pot. Inclús li posem a les soques, al voltant de la soca li fem un anell en una pegatina que venen en les cases, per a que quan tira a pujar el cotonet, a veure si se queda ahí apegat i no puja dalt i no fa mal a la fruta. Que és una espècie de gusano o què? Bueno, és una espècie més que de cuc, de... Un insecte o algo? Sí, és com una, paregut una cochinilla, un poc més, un poc més diferent, però bueno, algo paregut a això. I això, pues claro, fa molt, molt de mal. I l'agricultor no té ara defensa front a ell. Si estos anys endarrere que teníem producte per combatir ja feia el mal que feia, pues imaginem el que pot fer en guany. I ahí, Manolo, com s'explica això de que se prohibisca un producte que possiblement contamine, no? Però no se fique immediatament una altra solució. Pues això és el que no m'entra a mi en el cap. Perquè un responsable que sàpiga com funciona això, perquè clar, jo parlant amb ell me diuen que no, és que això ve de la Comunitat Europea i nosaltres pues, estem a lo que diu, sí, correcte, la Comunitat Europea és la que ja fa temps, estem en la Comunitat Europea, dicta les normes, dicta el que hi ha que fer i tal. Però, dimonis, tu estàs en el terreno, ho veus, saps el que n'hi ha, defen, el dir, val, jo prohibiré això en el moment que tinga una arma per combatir. Perquè, si no, tot el cost que està fent un agricultor en produir això és per tirar-ho. I no és que va a tindre un euro de benefici, és que va a perdre el que posa. Entonces, no comprenc com no està autoritzat, almenys per a aquest mes d'abril, el poder tirar el metilclopirifos per a intentar parar un poc tota l'evolució del cotonet. Perquè si passa aquest mes d'abril, Manolo, ja poques coses es poden fer, no? Poques, perquè a finals del mes d'abril, aquesta flor que tenim així, que està oberta, això ja haurà espolsat, serà ja
veuràs ja la taronxeta, el llimoner de camp, i en el moment d'això es comença a evolucionar un poquet, ja la feina que has tingut que fer el cotonet ja te l'ha fet. Entonces, a part d'altres plagues que tenim, com pot ser l'aranya, el poll i, bueno, i altres més, pues ara esta la tenim ahí que no tenim per combatir-la i que està fent molt, molt de mal. Molt bé, Paula, pues, gràcies per haver-me explicat tot el procés de lo que està passant en el cotonet. Pues vamos, pense que no és pa agrair-me res del que estic fent, perquè el no, que vull... No, és... Veure, el que vull que és... sé, que la gent se consciencie, que si això que estem fent, per exemple, pues, pot arribar algú que estigui involucrat en alguna conselleria o en algun puesto de més responsabilitat que puga dir-hi, que estem fent, que a l'agricultor estem deixant-lo abandonat, que això no pot anar així, que hi haurà que posar algo, un pla de xoque, en fi, per intentar. Jo ja fa temps que tinc demanar les trampes per als meus camps i el proveedor que m'està que dur me diu que no n'hi ha. La casa que es fa és la casa Bayer, alemana, i me diu que no en tenen i que no tal. I dic, però com pot ser que no en tinguin? Si resulta que jo ja ho tinc aprovat fa més d'un mes per conselleria autoritzar tantes trampes, una per arbre i tal i qual, i me diuen, en el moment tu me dues la factura de compra d'aquestes trampes que n'has comprat 500, i jo te'n poso 500 més gratuïtes, subvencionat, diguem, el 50%. Bueno, doncs jo no puc presentar ninguna factura perquè és que no tinc trampes. El proveedor que a mi m'endú, no, i així no pensa que estem el 90 o el 95%. Està passant com una de vacunes. En això pensa que pitjor. Pitjor perquè és que no, és que la vacuna ja veus que ja va, però així és que no. És que no en tenim. Manolo, gràcies per contar-nos la problemàtica que tenim els agricultors. De res, en el que puguem ajudar i intentar... Nosaltres... I el que puguem apretar perquè donen solució, ahí estarem. Nosaltres en el programa Parlem d'Agricultura, pues, anirem contant totes les peculiaritats que està sofrint. Bien, correcte, sí. I penso que també seria interessant, pues, en la zona que estem nosaltres i tal, no sé, l'agricultor, el que tinga també un poquet la problemàtica esta i tal, pues, no sé, que se posen en contacte amb tu. Ja, Enrique, que mira, que això, estem mirant això o allò o tal. En fi, intentar fer força entre tots, perquè és que ja, és precís ja el donar una solució. És que la base principal, molt, sempre he vist jo, que és l'organització i de l'agricultor. És molt important l'organització. Organitzar-se entre ells perquè, no sé, sembla que sempre han estat un poc... Sí, sempre, sempre, separats. Sempre. Així l'agricultor, per desgràcia, pense que per desgràcia, pues sempre hem pensat que si li va mal a un altre, a mi me pot anar bé o tal. I al final mos va mal a tots. És que al final això és una cascada que pim, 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 pam, i n'hi ha poques que se salven. Mentre que si anàrem junts, pues una altra cosa seria, inclús per la venda de la fruta. En vez de anar a tu i oferir-te una quantitat i vindre a mi i oferir-me una altra i a l'altre una altra, si n'hi ha un que ven lo de nosaltres, dirà, no, tu en vols, i això és el preu. Perquè si no, l'agricultor no trau un euro. Són pèrdues. En fi, sempre han dit que la unió fa la força. I efectivament. I Napoleó ja ho dia, divide i venceràs. Mira si fa anys. Seguirem parlant, Manolo. Moltes gràcies. Gràcies a tu.